Hola, bona nit. Avui estem així a Torrent a l'entrega dels premis del concurs Paraules d'Amor, organitzat per la Xarxa Joves. Ella es muy buena. Sí, aquí está entrada unos 150 personas y respecto a la no, es notamos la diferencia porque este tipo de momentos la grabación pues han anat clase per clase de què tractava el concurs i hi ha hagut molta gent que s'ha animat a participar i ens han demanat la felicitació. No, para nada. Hemos tenido muchísima pasión el amor entre no, la distancia, el amor, tradicional romàntic, no és complet. La gent no és com era abans. Escriu d'altra manera, s'ha de d'altra manera, que són intimidants i procés activitats. Sí, puede ser que al principio parezca cartas de amor un poco tradicional, ¿no? Pero yo creo que es importante la lectura, sí, y además es un detalle muy bonito escribir una carta en papel o un mensaje por WhatsApp. Anem a fer un concurs de atenció a la casura guanyadora. Enhorabona, gràcies. I que ve de quart de la Casa de Joventut Barcelona. Bueno, com ajudar a la carta? A carta de un títol que és I a més, com pots contar de què va? la carta trata un tema molt anual, està avui en dia, que és el tema de la I no penses que amb el tema de l'amor o el desamor pot perpetuar-se un poquet la idea de l'amor tradicional? De fet, jo penso que el primer que la gent es planteja després d'una carta, l'amor és l'amor tradicional, però després ho penses si dius amor, hi ha molts tipus d'amor, l'amor que té una mare, l'amor de tal, i l'amor que té en un cas la persona cap a si mateix. Pues molt bé, enhorabona i moltes gràcies. Fins aquí la entrega de premis de Paraules d'Amor.